Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport Avui, com cada dilluns. Anem a analitzar tot el que ha ocorregut en el futbol de la nostra comarca, tant en regional preferent com en primera i segona, fent, sobretot incapeu, en eixa preferent que ha viscut este cap de setmana, la jornada número 18, amb llums i sombres entre els equips de la nostra comarca. Una victòria importantíssima i dos derrotes molt dures i avoltades és el que hem viscut en la jornada número 18 del grup quart de regional preferent. Així pues, comencem ja, Fem Esport. Dècima victòria consecutiva. Este és el resultat de les últimes 10 jornades espectaculars i brillants del Club de Futbol Gandia, que s'han vist totes amb la guinda del pastel d'este cap de setmana, i és que possiblement s'ha vist el millor partit del Club de Futbol Gandia, ja no sols del 2022, que això és sense dubte, sinó el millor partit de tota la temporada, o almenys els millors 45 minuts dels jugadors d'Adrián Ferrandis, que guanyaven 2-1 front al Muro Club de Futbol. Un partit, el d'ahir diumenge, que començava amb dos golaços dels jugadors d'Adrián Ferrandis. El primer, d'Álvaro, després d'una jugada combinativa en la que, després d'una paret entre Salva, Martí i Guerrero, arribava el baló fins a Mauro Melo. Este obria a Álvaro i Álvaro, amb la seua dreta, enviava el baló directament a la xarxa de la porteria, defensada per Alfonso, el porter del Muro Club de Futbol. Un golaç que després es veuria refrendat per aquest segon gol de Salva Martí, esta vegada en una jugada individual, un Salva Martí front al mur per a trencar precisament el mur defensiu de l'equip rival i anotar el segon gol de la vesprada, i que seria més el definitiu per aconseguir aquests 3 punts. Això sí, en la segona part, una part més igualada i amb un arbitratge, la veritat, que prou discutit per l'afició blanc i blava, el Muro posava el 2-1 en el marcador i posava un poc de por en el cos als blanc i blaus, però la sang no arribava al riu i finalment la victòria es quedava en el Olague, 3 punts més i dècima victòria consecutiva per als d'Adrián Ferrandis. Precisament amb ell parlàvem al finalitzar el partit i així de content es mostrava el tècnic blanc i blau. Estem en Adrián Ferrandis, nova victòria, dècima consecutiva, i jo crec que amb la millor primera part que hem vist quasi en tota la temporada. Sí, bueno, en aquest aspecte estem molt contents, perquè crec que tot el que havíem plantejat durant la setmana ha eixit de meravella. Crec que teníem molt ben estudiat el rival i sobretot, com es dic a d'ells, després n'hi ha que plasmar-ho en el camp, i crec que ells avui han estat durant la primera part a un nivell molt alt ofensiu. No crec que durant la segona hagi sigut pitjor, crec que ha sigut diferent. Crec que ja vam eixir molt bé a la contra, crec que falta veure si això fora de xocs que pita, pues és molt possible que haguem trencat el partit antes i haguem viscut el partit més còmodos. Crec que no és just que avui acabi el partit 2-1. Crec que no és just per el bon fer de l'equip i a l'haver acabat patint. Però bueno, com bé has dit, duem 10 seguides, crec que estem un passe més proper del primer objectiu de la temporada i espero estar molt contents en l'equip. Bé, estem parlant de 10 victòries consecutives. Qui anava a dir-ho quan fa 5 mesos arribes al club en canvi d'entrenador, semblava que la cosa no, semblava, no?, quan hi ha un canvi d'entrenador que la cosa no va massa bé, i en la teva arribada, en els canvis que has introduït, i 10 seguides. Bueno, jo crec que el mèrit és de futbolistes. Ojalá fora gràcies a mi, no? S'estaria en primera divisió. Crec que esto gràcies als futbolistes. Crec que ells estan molt implicats en l'objectiu del club, estan molt posats. Crec que són un grup formidable que al final suma, no? I tots aquests factors sumants que fan entre tots, crec que fan la gran multiplicació que estem veient, que són 10 setmanes. I setmanes enrere crec que també ho estàvem merisquent. Així que crec que el resultat moltes vegades és el que ens alça un equip, però m'està igual. En la derrota seguiria pensant el mateix d'ells. Per acabar, Pablo Coronado avui ha salvat 2 punts en aquesta última parada espectacular que ha fet al final. No es parla tant d'esporters de normal, però això també vull posar-lo en valor, no? La gran funció que ha fet avui, d'estar xelat en una dècima segona entrant en calor. Estic d'acord, al final, bueno, anem a dir que això és el Gandia, som un equip molt poderós de preferent i així estan els millors, no? I si estan els millors, ahir forma part també el porter. La setmana passada parlem de Guerrero, que així fa 3 gols, avui parlem de que salva el partit a última hora Pablo, doncs bueno, això és la sort que tinc jo com a entrenador, és el que te volia dir abans, no? El tindre els millors futbolistes de la categoria que ho trauen aixina. Perfecte, bueno, pues enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Així de content es mostra
mostrava el tècnic blanquiblau, ja no sols per ell mateixa, sinó evidentment per aquest gran grup de jugadors que té el Club de Futbol Gandia, que setmana rere setmana demostren, com bé ells diuen també a través de les xarxes socials, que són una autèntica pinya, són un grup de família pràcticament més que d'amics, i es demostren en tots els partits. També parlàvem amb un dels golejadors de la vesprada, amb Salva Martí, que anotava el segon dels gols del Club de Futbol Gandia i evidentment es mostrava així de content. Bueno, estem ja amb un dels protagonistes de la vesprada, amb Salva Martí, a més golejador. Bueno, en primer lloc, com has vist, esta victòria 2-1 contra el Muro? Bé, la veritat que molt bé, mos fa falta el seguir guanyant, seguir puntuant. Estàvem parlant abans que anem a per totes. Tenim 10 de 10 i no res, anem a seguir per la 11, poquet a poquet i passet a passet. Hem vist, no? Jo crec que, ho comentàvem abans, una de les millors primeres parts de tota la temporada possiblement, joc molt complet, amb els dos gols, perfecte en totes les facetes del terreny de joc, ha sigut també un exemple a seguir, no? Sí que és veritat que avui hem eixit, des del primer moment el míster mos ho havia dit, que teníem que eixir molt forts, que era un equip que va molt a la disputa, i la veritat que sí, que des del primer moment Pepe, inclús en el calentament, estava incidint molt en que tenien que anar forts i que tenien que eixir a tope, i així no s'ha demostrat. La veritat és que molt content, a la mitja part ho han comentat, que no podien baixar, i res més, s'ha donat el treball de tota la setmana. Gran parada de Pablo Coronado, comentàvem, que ha salvat pràcticament dos punts en aquesta parada. Sí, al final, això del futbol saps com va, que quan no aprofitem les ocasions que han tingut, haurem pogut fer-ne 3 o 4 clares, i al final les forces pues, també mos han fallat, però bueno, menys mal que tenim a Pablito, que sabem tots que és molt bo, i res, hem sumat 3 punters que són molt importants i a seguir. Ja per acabar, es veu que no el coneixien en Muro, perquè has fet la tradicional teua d'entrar-te cap a dins i anotar-la i ja ha entrat. Ja fíjate, és que porta intentant-ho, de fet, ara ja era hora que entrara, la veritat que és un punt de confiança ara, que fer un golet a Xina, però sí, mira, ja tenia ganes de fer-ne una d'eixes i al final pues, mira, ha entrat. Enhorabona, Salva. Moltes gràcies. També parlàvem amb el que és el cap de la defensa del Club de Futbol Gandia, i és que si per davant anotaven Salva Martí i Álvaro, i evidentment també es notava molt la presència de Mauro Melo o de Francesc des de la seva entrada, o la del propi Guerrero, defensivament el que mana en el centre de la defensa és Òscar Berto, un jugador essencial en l'esquema blanc i blau, sobretot per l'equilibri que dona quan està de mig centre, o també per la presència física que dona quan està al centre de la defensa. Amb ell parlàvem, també content per la 10ª victòria consecutiva i ja en busca de la 11ª, que serà el proper cap de setmana front al Tavernes. Sentim a Òscar Berto. Bueno, Òscar Berto, també un dels protagonistes de la vesprada. Com has vist la victòria 2-1? Victoria importante. Sabíamos que el Muro venía en una buena dinámica, venía de ganar 2 partidos seguidos. Nosotros veníamos de ganar 9, hoy 10. Pero bueno, contentos por los 3 puntos y a seguir. Hoy no ha habido tarjeta. Ni la semana pasada. No, bien. Estoy ahí, estoy aprendiendo. Dije que el 2022 intentaría y de momento bien. Bueno, ha habido varios momentos complicados. La primera parte para mí ha sido la mejor primera parte que habéis jugado en toda la temporada. Habéis sido un equipo muy completo en todas las facetas. Luego la segunda sí que ha estado un partido un poco más igualado, pero yo creo que ha sido uno de los partidos más completos del año, ¿no? Sí, nosotros al final intentamos llevar el partido a nuestro terreno y queremos llevar el partido donde, o sea, nosotros queremos, espera, queremos llevar el partido a nuestro terreno, donde nosotros queremos, y creo que sobre todo la primera parte hemos llegado 2 o 3 veces con el mazo, hemos hecho 2 goles y hemos encarado el partido. ¿Y ahora por la 11ª? Ahora por la 11ª. Primero pensar en el Tavernes, que viene la semana que viene. Esperemos que haya buen ambiente y podamos pasar de fase en la Copa y a pensar en el Benidorm. Pues enhorabuena. Gracias. Si el Club de Futbol Gandia era la llum en este grup quart de preferent entre els de la Safor, la ombra arribava en els altres 2 representants de la nostra comarca, i és que els 2 altres partits es saldaven amb 2 derrotes, a més les 2 molt dures, sobretot una per el rival i una altra per el resultat. El del rival, el de la Unió Esportiva Tavernes, que s'enfrontava al colista, al Racing d'Algemesí, i ho feia amb una derrota molt avoltada, sobretot en lo anímic, per, com dèiem, el calibre de l'equip rival, que era el colista. 0-1 perdia l'equip d'Edu Revert, amb una màxima, i és que el rival tenia més ganes de guanyar que el propi equip ballero. I si eixa derrota era dura, el mateix li passava al Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori,
que perdia amb una derrota avoltadíssima. 7-0 caien els de Gregori front a l'Ontinyent 1931. A més, amb un hat-trick de Matías Aquino, que ja és el més encara, el màxim anotador d'aquest grup quart de preferent, amb 23 dianes en 18 partits. Els d'Alberto Gregori es veien superats en totes les facetes de l'encontre i d'ahir eixa voltadíssima derrota per 7-0 en el Clariano front a l'Ontinyent 1931. I amb aquestes dues derrotes, més la victòria del Club de Futbol Gandia, tenim, així ja el podem veure, tots els resultats del grup quart de regional preferent. A la derrota del Tavernes també suma la victòria del Contestano en casa del Sueca, els dos partits el dissabte, i de la resta del partit del diumenge, 3-1 guanyava el Racing Benidorm front al Pedreguer, 5-0 li endosava el Club de Futbol La Nucía B front a l'Olleria en un partit molt discutit sobre la presència de l'àrbitre en el que va ocórrer en el Camí Locano, empat a 2 entre el Calp i el Dénia, 4-3 guanyava en un partit de locos el Xavi afronta l'Atlètic Benidorm, i els dos partits que els comentaven, 2-1 del Gandia i el 7-0 de l'Ontinyent. I després d'este partit, així queda la taula classificatòria. 7 punts de diferència entre el Club de Futbol Gandia i el seu més directe perseguidor, l'Ontinyent 1931, i a 10 punts ja del tercer, que és el Tavernes Club de Futbol. Mentrestant, també està derrota el Club Esportiu La Font d'en Carròs, va en la 12a posició amb 21 punts, això sí, 6 punts per dalt dels jocs de descens, que és el que ocupa ara mateix el Club Esportiu Pedreguer, i amb una dada positiva, la del Club Esportiu La Font, i és que a aquestes mateixes altures, en la primera volta, portava 3 punts menys, comptant sols cada una de les voltes. Per tant, bon moment de forma, a pesar de la derrota avoltada front a l'Ontinyent 1931 del Club Esportiu La Font. Esta és la classificació de regional preferent. Ahir tenen també els resultats del grup 7è de primera regional, amb, la veritat, prou derrotes dels equips de la comarca, tan sols una victòria, la de la Unió Esportiva Oliva. El dissabte jugaven Cullera i Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, amb victòria per la mínima de l'equip Cullerot, que precisament és un dels favorits també en la búsqueda per l'ascens regional preferent. Ja el diumenge, l'Altea li guanyava en la runa al Racing Rafelcofer 0-2, un Altea que continua líder d'aquest grup 7è de primera regional. També el Xeraco caia front al Pego, l'equip entrenat per Àngel Ayón, amb un 3-0 molt contundent, la derrota del Pego front al Xeraco en el Cervantes. I en el Juan Peiró, un dels favorits per a l'ascens en la nostra comarca, el Real de Gandia, caia per la mínima front a l'equip de Patxera, que encara no havia disputat ni un sol partit en este 2022. La Unió Esportiva Oliva guanyava 0-1 en el Juan Peiró contra el Real de Gandia i és l'únic equip, com dèiem, d'esta temporada, d'esta jornada, perdó, l'únic equip de la comarca de la Safor en aconseguir la victòria. Ahí tenen la taula classificatòria, el Real de Gandia, com dèiem, és dels equips més destacats en la nostra comarca, però amb la derrota d'este cap de setmana, bueno, s'allunya a 4 punts del líder, el líder que és l'Altea amb 33 i el Real de Gandia amb 29. Ja hem de baixar fins a la 7a posició amb una Unió Esportiva Oliva que té de 9 punts, això sí, 2 partits menys que els seus rivals més immediats en la part més alta de la taula. I per baix, bueno, Xeraco, Portuaris i Daimús que esta jornada no jugava, són els que estan en eixa zona baixa de la taula. Xeraco amb 10 punts, 11 del Portuaris i 12 del Daimús. La resta estan ja en la mitja taula. I ahí tenen el partit d'un dels que sí que guanyava en la nostra comarca este cap de setmana. Això sí, en segona regional. La Unió Esportiva Beniopa, com veuen en les seues pantalles, aconseguia la victòria front al Ròtova i continua somiant en estar entre els equips de la part alta de la taula i per què no somiar en un possible ascens a primera regional. I l'altre partit, en este cas, amb derrota saforenca, 0-1 perdia el Benirredrà, com veuen en les seues pantalles, en el seu partit contra l'Orba, en un partit disputat en el municipal de Benirredrà, que es emportaven els d'Orba, que també saben que estan en la part alta de la taula classificatòria somiant, per què no, en l'ascens. Ahí tenen tots els partits d'este cap de setmana. El Piles, que li guanyava el filial del Cullera, el Beniopa, com li dèiem, 1-0 guanyava el Ròtova, l'Atlètic de Vall, que caia en el camp del Joventut, empat entre el Conde de l'Alqueria de la Contesa i el Beniarbeig, i eixa derrota, 0-2,
del Benirredrà front a l'Orba. I el diumenge 4-0 contundent victòria del Safor Club de Futbol, líder del grup 11 de segona regional, front al colista de l'Almoines, i empat a 1 entre el Villalonga i el Llutxent. Així queda la taula classificatòria després d'esta jornada, amb un Safor que és el gran candidat junt a l'Orba per aconseguir l'ascens, 6 punts de diferència sobre el tercer. Recorden que sols puja un equip en esta nova forma de la segona regional. El Villalonga és l'altre equip junt al Beniopa que estan intentant somiar en estar entre els de dalt. I la part baixa, l'Almoines, que encara no sap el que és guanyar, tan sol ha aconseguit traure un punt d'un empat puntual, i també Benerveig, Cullera B i Piles, que esta setmana aconseguia eixa victòria front al Cullera B. I fins així el Fem Esport del dia d'avui. Nosaltres ens despedim per a tornar demà amb una grandíssima alegria, com és eixa primera victòria en el primer partit de la segona fase de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Els d'Alejandro Mesa guanyaven 76-80 en Múrcia, en Frontaluca, en Múrcia, i se'n tornen des de la capital murciana amb eixa primera victòria en el primer partit de la segona fase, i nosaltres, evidentment, ens alegrem amb dos jugadors com a grans estrelles, Joan Hernández i Alejandro Vera. Amb ells tornarem demà contant-los tot el que ha ocorregut en eixe partidàs en Múrcia. Una forta abraçada i fins demà.